tens dret a saber el que tu vas a comprar i te vas a menjar, d'on ve, com s'ha fet, quina petjada de carboni té. I això de moment no és possible. Els setxells d'agricultura ecològica i de més estan ara inclús posant-se de moda entre les grans multinacionals, però... Certa nítxol de consumidors que volen algo més. Volen un producte ecològic que estigui certificat, però a més volen que tot el procés productiu s'hagi fet d'una forma sostenible. Tanto a nivel social de la gente como a nivel ecológico, es lo que sí que hace falta diferenciar, además de ese sello ecológico. La tenda especialitzada en producte ecològic és cert que està demanant alguna més que la certificació ecològica. L'economia del bé comú implica un canvi del paradigma en la mentalitat en la que se produeixen les relacions econòmiques. I este projecte és un poquet això, és adaptar una ferramenta com la matriu del bé comú a la realitat de l'agricultura ecològica valenciana. I Paco, a ti com te va vindre això de produir d'una manera ecològica pensant en l'entorn? Pensem que tenim un estil de vida, pensem que n'hi ha gent que comparteix l'estil de vida i pensem que aquest estil pot ser productiu als teus ingressos. Cada un té clar, mira al seu voltant, el que n'hi ha, s'imagina, quan s'acosta al llit, li pega voltes i pensa com té que ser el futur, i el futur està clar que té que ser d'una forma, que té que ser sostenible. ¿Cómo pasaste de producir de forma más tradicional a una más ecológica? Pues los comienzos fueron laboriosos, como todos los comienzos. El sistema de riego, los productos para la nutrición de los árboles y tal. La lucha contra las plagas, ¿no? Que en la agricultura ecológica pues esto es un hándicap añadido. El consumidor final busca no solo calidad, sino también que el aspecto externo sea atractivo. Es una empresa implicada en la recuperación de tierras abandonadas, en la agricultura ecológica, en la inserción de gente con diversidad funcional. Entonces no es solo cómo hacéis las cosas, sino lo que ofrecéis, que la gente tenga una alimentación saludable y en el modelo de producción estáis teniendo en cuenta la inserción laboral, el impacto que hay en el territorio. La agricultura ecológica, además de productiva, tú tienes que sentir la filosofía agroambiental, lo que estás haciendo. En este momento la huerta valenciana es un monocultivo de cítricos y lo que queremos es que haya esa diversidad. Eso reduciría plagas, enfermedades, aumentaria la endofauna. Jo, per mi és molt important també la cura del paisatge i sobretot de la biodiversitat. Del total del mercat de productes ecològics a nivell mundial s'estima que són al voltant dels 90.000 milions d'euros. Dins d'Europa, l'estat que més productes ecològics demanda és Alemanya, amb 10.000, i les tasses de creixement d'aquest nicho de mercat està sent de 2 dígits. El 25% del mercat de productes ecològics de tot l'estat espanyol és el País Valencià. I no som el 25% del territori ni som el 25% del PIB. Ahir tenim una part de l'economia per la que estem especialment ben preparats i on podem tindre molt d'èxit. N'hi ha més consumidors que demanden aquest tipus de producte. El segell ecològic, així el País Valencià, el que és la certificació del CA, és fonamental per a garantir que aquest producte que s'ha produït és en agricultura ecològica, però jo crec que ja comença a haver un canvi en certa nítxol de consumidors que volen algo més. Volen que tot el procés productiu s'hagi fet d'una forma sostenible. Veo productos ecológicos, pero muchas veces me pregunto realmente cuáles son las condiciones laborales o quién ha trabajado ahí. El sello de agricultura ecológica es un sistema de producción. El consumidor de agricultura ecológica sabe que es cero residuos, cero pesticidas, cero químicos, pero sí vale un invernadero. Sí vale unos sistemas de producción que a lo mejor a veces te chirrían, ¿no? També degut a l'oferta que estan fent molts supermercats de producte ecològic, la tenda especialitzada en producte ecològic és cert que està demanant alguna més que la certificació ecològica. Estan ara inclús posant-se de moda entre les grans multinacionals, però tu creus que el futur passa perquè aquests setxells contemplen també com treballa una explotació respecte a lo social, al tracte dels empleats? L'agricultura que pot tindre el segell, però destrossa per on passa, que és la mateixa que la convencional, està molt bé perquè sempre serà millor que l'altra, no? Però si damunt li pots afegir aquesta qualitat de dir no, és que estem fent paisatge, estem fent
curant el territori i ho tenim clar i ho afegim, ideal. Y quizá ahora tendríamos que dar un paso más, ¿no? En el factor humano te refieres, pues sí, pues claro que sí, entre proveedores, trabajadores y los clientes. El poder contar esos matices es lo que sí que hace falta diferenciar, además de ese sello ecológico de la Unión Europea. Les persones que viuen en la ciutat no hagueren de renunciar a menjar, a consumir d'acord amb els seus principis ètics. La llibertat de les persones, la llibertat com a consumidors, implica el que tu tingues al teu abast tota la informació rellevant per a poder prendre decisions de consum informades. Tens dret a saber el que tu vas a comprar i te vas a menjar, d'on ve, com s'ha fet, quina petjada de carboni té. Sí. I això de moment no és possible. Sobre la importància de mesurar el valor social, la mediana obtesa és de valor de 5 sobre 5, la necessitat d'una certificació diferenciada i la importància, la rellevància que pot tindre l'ús del balanç del bé comú. L'objectiu que busquem amb el projecte té un interès. Tant els tècnics com els productors valoren molt positivament tots aquests aspectes. L'agricultura ecològica és una taula en la que de moment encara només s'han sentat la gent de l'agronomia. En canvi, l'agroecologia és una taula a la que han convidat i ja s'han sentat a menjar des del dret, l'economia, totes les ciències socials. Per tant, és un concepte molt més ampli, en el que ja no sols parlem de l'agricultura ecològica, de sostenibilitat, sinó també parlem de la dignitat humana, parlem de la justícia, parlem precisament dels mateixos valors que parlem quan parlem de l'economia del bé comú. I per tant, agroecologia per a mi és economia del bé comú, i economia del bé comú per a mi és agroecologia. Per tant, què és l'economia del bé comú? L'economia del bé comú implica un canvi del paradigma en la mentalitat en la que se produeixen les relacions econòmiques. I relacions econòmiques són qualsevol tipus d'intercanvi de béns i serveis. I aquest canvi de paradigma implica tindre en compte totes les parts implicades en el procés productiu i s'han gestionat des d'un punt de vista de dignitat humana, de solidaritat i justícia social, de sostenibilitat ambiental i de transparència i codeterminació. Són els 4 valors que mesura el model de l'economia del bé comú. El balanç de l'economia del bé comú, la matriu del bé comú, exactament què és? Com us podria ajudar? El model de l'economia del bé comú, els 2 instruments que utilitza, que són la matriu del bé comú i el balanç del bé comú, el que fan és permetre't tindre una visió relativament senzilla i clara de quins són els objectius i després quins són els resultats. Quan tu dus a terme tot el procés productiu has de tindre en ment. Principalment és una matriu on tu partixes de 5 stakeholders, 5 grups d'interès, proveïdors, els productors i els finançadors, els clients, els treballadors i l'entorn social. I intentaries mesurar com el procés productiu impacta, té algun tipus d'efecte en la dignitat humana, en la solidaritat i la justícia social, la sostenibilitat ambiental i la transparència, el nivell de transparència i codeterminació que se produeix al llarg de tot el procés productiu. I este projecte és un poquet això, és adaptar una ferramenta com la matriu del bé comú a la realitat de l'agricultura ecològica valenciana. El que s'està plantejant és passar d'un segell que certifica el producte a un segell que, a més de certificar el producte, certifica les formes de produir. Certificar no només el producte, sinó el producte i procés. El que pretén aquest projecte piloto és promoure que les xicotetes explotacions tinguin un altre tipus de segell que es diferencie de les grans explotacions o de les grans empreses. El primer que portem en el cap fer és, hem recollit tots els indicadors de sostenibilitat que s'estan aplicant en tot el món a l'agricultura ecològica. El següent pas és fer un cribat a veure quins d'aquests indicadors s'adapten a la realitat nostra, als productors ecològics d'ací. Això s'ha de fer amb el sector. Formarem grup peers. Què són els grups peers? Són grups d'iguals, de productors, de tècnics. En l'economia del bé comú per a nosaltres això és prou innovador perquè més enllà de que les entitats que fan el balanç del bé comú vulguin obtindre una auditoria i en això la certificació del balanç del bé comú, les empreses puguen fer i analitzar els seus balanços del bé comú de forma conjunta, de tal manera que
poden ajudar-se a interpretar algunes coses i poden ajudar-se a dir, oye, pues jo crec que l'avaluació que t'has posat en aquest aspecte o en aquest tema està per dalt de lo que hauria de ser o per baix de lo que hauria de ser. Empezamos con el criterio de 4, que es participación de los clientes y transparencia de producto. ¿De qué manera nosotros involucramos a esos clientes? Lo que hacemos es una comunicación constante por diversos canales que tenemos. ¿Y de qué forma vosotros integráis esas sugerencias? Está el cuestionario para tratar de adaptarnos mejor a sus necesidades. ¿Podéis hacer lo mismo que hacen ellos? Explícame los puntos fuertes y puntos débiles. El estudiar una estrategia de marketing que incluya la participación de los clientes y el seguimiento. Áreas de mejora, tenemos reducir el plástico, eso es la guerra del medio ambiente. ¿Qué puntuación te has puesto tú, Manolo? Pues yo aquí me he puesto un 4. Bueno, yo creo que estás un poco más allá. Aquí te dicen punto de partida que no hay ningún tipo de participación con el cliente. ¿Qué opináis el resto? Vamos a puntuarnos. Yo he experimentado alto y un 6. Yo también le pondría un 6. ¿Y tú cuánto te has puesto? Yo también un 6. Porque aunque no haya en el proceso, en la comunicación yo creo que es directa y transparente. Yo opino que falta un poco de feedback con el cliente, ¿no? Para poder... Yo le bajaría un poco. ¿Tú qué sientes en una mesa a 3 proveedores tuyos de cartón y les digas, chicos, vamos a hacer esto? Eso es impensable. Serías el top, según la escala esta, si tú creases ese comité en el cual pudieras juntar a un representante de cada uno de tus clientes y pudieras en una mesa redonda, por ejemplo, obtener ese feedback. Yo en este sector no lo he visto. Claro, por eso no te puedes poner el 9. El que fèrem era anar grup d'interès per grup d'interès, segons el manual del balanç del bé comú, analitzant i ensenyant a les explotacions quin tipus d'anàlisi havien de fer en les seues explotacions. Després, cada explotació treballaven aquest aspecte i a la següent sessió en posàvem en comú i se puntuava cadascuna de les explotacions. La manera de dar puntuación siempre es cualitativa y está en base a cómo gestionas, ¿no? Vamos a ver el último grupo de interés que llamamos, que es el entorno social. Hasta qué punto los productos y servicios que ofrecemos a la sociedad están dirigidos a satisfacer necesidades. Es contribución a la comunidad, tanto lo que contribuimos por ley y también la contribución voluntaria, ¿no? ¿Cuál es el impacto de nuestra organización en el medio ambiente, con la energía que consumimos, con el agua, con el CO2, con el transporte? La agricultura es uno de los sectores con mayor impacto ambiental. La explotación es totalmente en secano, entonces agua utilizo pues en el almacén para lavar los aperos. Yo utilizo mucha y Al final ha sigut unes 60 hores de treball conjunt, 12 explotacions, les que han participat en els grups PIR. També tractaren de que no foren totes de cítrics o totes de vinya, doncs n'hi ha un poquet de tot. Els temes que analitzem els proveïdors en la matriu del bé comú, què és el que sabeu o què feu per a conèixer les condicions de treball dels proveïdors principals en els que treballeu. Yo soy de una empresa pequeña agrícola, entonces estamos más limitados en el que los proveedores pues realmente no puedes influir mucho en ellos. Intentar que sea todo lo más social posible. El tema de mirar siempre de comprar en los mismos sitios para que compres con la misma gente y pues hay una confianza ya. I la confiança al final és el que fa el que tu sàpigues com està tractant o si ho fa millor o ho fa pitjor. No somos empresa, somos una pequeña explotación para trabajar una persona solamente, entonces ni tenemos trabajadores, no es el mismo estudio a lo mejor que el caso de Guillermo, que tiene la cooperativa y tienen muchos trabajadores. El que estem intentant fer és adaptar la matriu a la realitat. Vale. A la realitat, així. No la realitat a la matriu, sinó al revés. La primera versió no seria la definitiva, n'hi ha que provar-la en la realitat i una vegada la provem de manera repetida i comprovem que funciona en diferents tipus de cultiu, aleshores ja aquesta matriu adaptada ja seria l'instrument que seria aplicable per a tota l'agricultura valenciana. Paco, com va ser que entrares en aquest projecte pilot? Pensant, Maria, que en un futur se pugui valoritzar això que pretenem tots, que és fer-lo bé. S'aportar bé els veïns, tindre bones relacions comercials,
Aquí hay que guanyar diners, hay que estar en el tall, en el ramal i en el tractor i en el conreu. Per viure. Però si ese profit revertís el que meu li passa el mateix camí, pues sería ideal y es una cosa que pretenden todos. Yo tengo el caso ahora de un vecino que lo han tenido que operar de una pierna. Él el año pasado, porque yo no podía, me he hecho el azofre con su tractor y este año, pues como él está operado, pues se lo echaré yo. O agricultores que se juntan para la recolección. Recogemos tu campo, después el mío. Se colectivizan las obras de estiércol. Parece como que la competencia, siempre la competencia y entre organizaciones del mismo sector no cooperamos. Eso es mentira, realmente cooperamos, es un ejemplo muy bueno, ¿no? Lo que también me doy cuenta con otras empresas es que tenemos muchísimo miedo a colaborar con nuestra competencia, pues para mejorar el sector o para conseguir cosas que tú solo no podrías conseguir. El foco es simplemente sacar el máximo rendimiento económico, la competencia será mucho más agresiva, ¿no? Claro. Pero si el foco lo tienes en buscar el bien común o buscar mejorar el producto y beneficiar por tanto al consumidor y no tanto con el rendimiento económico, pues seguramente ahí la competencia Ya no está en competencia. No está en competencia. Claro, una empresa puede ayudar a la comunidad, puede ser motor para el sector, puede no perjudicar al medio ambiente, es más, puede hacer proyectos medioambientales. La filosofia de l'economia del bé comú és que les empreses, les explotacions, qualsevol tipus d'organització siga el més independent financierament possible. No endeutar-se per tal de créixer d'una manera poc natural. I les inversions i la financiació se vaig fent a poc en el que se genera dintre de la mateixa organització. ¿Cuán transparentes son las informaciones de los productos y servicios? Nos gustaría conseguir tener un precio justo de los productos que vendemos, ¿no? Es decir, por esto cuesta tanto de producir, enseñar de alguna forma la cuenta de resultados de una manera transparente para que eso se vea, claro, ¿no? Cuánto suponen los salarios, cuánto suponen las materias primas, claro, el riego, el transporte. Es un poco la obligación de la empresa de educar a los clientes, ¿no? Y romper un poco con el sistema que está montado. El primer principio de la economía en una empresa siempre es la rentabilidad, pero ya que apuestas por ese factor humano y de entendimiento y de respeto entre todos, pues que de alguna manera se pueda eso garantizar. I l'economia del bé comú un poquet el que fa és posar damunt la taula això i intentar dotar d'un sistema de mesura que te dona informació sobre lo que tu consumixes o lo que tu produixes, quin impacte estàs fent. A més de l'impacte econòmic financer, n'hi ha que mesurar l'impacte ecològic i n'hi ha que mesurar l'impacte social de tot el que estem utilitzant en el nostre dia a dia. Jo no vull comprar un producte per enriquir a la gran distribució. Jo vull que el que jo pague sigui un preu just per a que tots els membres de la cadena alimentària, totes les persones que intervenen, des del llaurador fins a l'últim distribuïdor, puguen viure del seu treball. Jo crec que és un canvi de paradigma, de concepte de la traçabilitat. La traçabilitat ja no s'entén com a només què passa en el camp, sinó què passa des que és una llavor i se sembra fins que arriba a la taula del consumidor final. Y me decían, es que esto es bien común, tu forma de trabajar... Eres del bien común y no lo sabes. Exacto. És el que li passa a moltes empreses que s'apropen al balanç del bé comú, que de sobte diuen, ostres, és que això és el que estic fent, però tinc l'oportunitat de deixar-ho plasmat en un paper, en un document que m'ajuda a ordenar tot el que estic fent i poder mostrar-ho a la societat. Este miedo, esta incertidumbre a de repente ahora voy a tener que saber mis proveedores y cómo cuido a mis empleados. Gestionar no es malo en sí mismo, te aporta una información para adelantarte a cuestiones futuras, ¿no? Si uno tiene dentro de sus empleados problemáticas que no está palpando bien porque no gestiona, le pueden estallar, ¿no? Sí. Si realmente gestiona, las puede ver y reaccionar a tiempo, ¿no? El realizarlo bajo las pautas de una auditoría te abre nuevas expectativas que tú a lo mejor no habías contemplado. Entonces ya por eso ya es positivo. Ibais haciendo pequeñas actuaciones en cosas que vosotros considerabais que eran importantes, pero así un poco sueltos y mucho orden. Esto te da una visión completa de la sostenibilidad. Analizar muchos aspectos de la empresa.
I una vegada tu tens una mesura del que has estat fent al llarg de tot el procés, això te serveix també per a tindre informació sobre a on tens marxes de millora, a on tens una posició més feble i, per tant, ahir pots implementar accions per anar millorant. Quin seria l'objectiu final d'aquest projecte? 1. Generar una ferramenta de gestió i de control de la gestió de les explotacions agràries ecològiques. En segon lloc, aquesta ferramenta ens va permetre generar, a través de la matriu i el balanç del bé comú, que és un sistema de punts, depenent dels punts que tu obtingues, se classifica en diferents nivells. Aquests diferents nivells tenen associats colorets. Quan tu compres un electrodomèstic i l'eficiència energètica la mesures en colors, així passaria un poc el mateix. De manera que el consumidor urbà li fora relativament fàcil identificar el grau de sostenibilitat de cada producte que està en el lineal. Una vegada tinguem aquesta informació, pots decidir lliurement què vols comprar i què no vols comprar. O sigui que al final serà un semàfor on el consumidor, quan vagi a comprar un producte que està en el color verd, tindrà garanties de que s'ha produït en absoluta sostenibilitat en totes les fases del seu procés productiu. I per això necessitem els indicadors. Necessitem mesurar què estem fent i com estem fent. ¿Crees que el balance del bien común puede ayudar a esa transparencia y a dar más valor a este tipo de explotaciones? Es que la agricultura ecológica es un sello más además de, y ese y además que queremos dar con el sello del bien común y que queremos que aparezca es el que no producimos de una forma masiva, intensiva, sino que lo hacemos de una forma racional, social, patrimonial, paisajística. Que el consumidor puga dir, no, jo agarro aquest producte perquè té aquesta certificació i me garanteix aquest funcionament. És més, segurament quan passen uns anys, Maria, el que no el tinga serà el petit o feo. Exacte. Es más responsable, ¿no? El consumidor de alguna forma y se preocupa más por lo que la empresa haga o de dónde viene, ¿no? Efectivamente, yo creo que cada vez se hace más exigente y más entendido. Hay una generación ahí de los de 30 años que yo veo que les mueve mucho. A nivell sellel, està clar que quan els meus corderers vayan al escorchador y surtigan en el sellel, será positivo siempre. Nosotros somos miles de personas produciendo, pero en realidad el mercado está en 8 personas. Y esos catalizan todo el mercado. Si nosotros trabajamos con un producto diferenciado, encontramos a ese cliente diferenciado. Pero precisamente para poder demostrarle eso al cliente que está dispuesto a pagar, tiene que haber hechos y evidencias que realmente se está gestionando de esa manera. El balance del bien común lo que te facilita es llegar al consumidor final. Puntuacions obtingudes per cadascuna de les explotacions. Contracten aquestes explotacions la dignitat humana en els seus proveïdors, s'han tret un 16% de la puntuació total que se pot treure. La solidaritat i justícia social han tret un 28% del 100% que se pot treure. El 0 és fer les coses de forma legal i el 100 és ser l'ideal. No existeix, avui per avui, o per almenys no la coneguem, una empresa que traga un 100%. Independentment d'on estigues, el que volem és que vagis pujant i vagis millorant la teua puntuació, la teua aportació al bé comú o a la societat. Després de totes les indicacions o els comentaris que hem rebut en els 3 grups PIR, hem adaptat el manual del balanç del bé comú a les explotacions agràries. Aquesta ferramenta és la que pot servir per a decidir si una explotació obté o no obté la certificació. El que volia fer ara és ensenyar-vos aquesta ferramenta de la que us he parlat. Diguem que així està tota la bateria de preguntes i les explotacions només haurien d'anar contestant i directament se posaria la puntuació obtinguda. Al final així tindrien la matriu de resultats. La idea és que de tot això, tota aquesta informació, se puguen fer certificacions modulars. Una certificació d'empresa o explotació ètica, és a dir, que tingui en compte la dignitat humana, la solidaritat i la justícia social en tots els seus grups d'interès. Una proposta d'altra certificació podria ser empresa transparent i cooperativa. La certificació 4 per a mi és la més important, que és la de treball digne, just i solidari. Crec que és un encert tota aquesta investigació que esteu fent. Sobretot moltes vegades a nosaltres el que ens falten precisament són
indicadors. Pues que jo considero que és importantíssim el paper de les administracions, crec que és importantíssim que continuem recolzant-vos. Seria important que la Conselleria d'Agricultura s'implicara en este projecte a llarg termini, donant suport als agricultors que vulguin sumar-se a fer de casos pilot per a refinar tot el que seria l'adaptació dels indicadors de la matriu del bé comú al sector de l'agricultura ecològica. Hi ha una mesura que és la de cooperació, també n'hi ha ajudes a finques col·laboradores. És allà on encaixa i si de veritat volem un canvi de paradigma, si de veritat hem declarat l'emergència climàtica, a banda de formular l'estratègia, n'hi ha que posar l'estratègia en acció. Per tant, el primer que n'hi ha que fer és canviar l'ordre de bases de convocatòria d'aquest tipus d'ajudes per incloure un indicador de l'economia del bé comú, de ser una finca o un productor col·laborador en el projecte. Que estiga inclòs, que pugui ser objecte també de suport financer per part de la Conselleria. Que el producto tenga un precio digno, que el agricultor esté orgulloso de ser agricultor, que vuelva al campo y nuestro compromiso con que este mundo lo tenemos que dejar al menos como lo encontramos. Thank you.